Ei, i tu? Com la sents? És La Font al Món. Episodi 1. I tu? Com la sents? La Font d'en Carròs, el meu poble. El que més m'agrada és que és un poble menut i tranquil, rodejat de natura, i tot està a prop. La mar, la ciutat, la muntanya. Tota la gent es coneguem. Són molt oberts i amables. Em sent molt segura i ben acompanyada. La família, els amics, tots vivim al poble dels cabuts. Jo em sent molt afortunada d'haver nascut a la Font d'en Carròs, un poble que m'ha vist créixer i on he viscut la majoria d'anècdotes que formen la meva vida. Ser de poble representa per a mi la satisfacció i les ganes de seguir mantenint tradicions, fer combois, parlar en la llengua que em fa feliç i crear un sentiment del que som, un poble xicotet ple de cabulls, sabuts i volguts que enamoren a tots aquells visitants d'aquesta part de la terreta. Jo estic orgullosa de ser de poble i de la Font encara més. El que més m'agrada de la Font és la gent, l'ambient que respira i les ganes de fer comboi tots junts, com la festa de moros i cristians. No hi ha res millor que compartir un sentiment així amb la gent del meu poble. Estem tots feliços i el més important és que ho transmetem als altres i així podem fer festa i germanor. Jo sent la Font com el meu poble. És el poble on vaig néixer, on m'he criat i on he viscut la major part de la meva vida. No és el millor poble, no és el més gran, no és el més bonic, ni siquiera possiblement siga el que fa millor les coses, però és el meu poble. Me l'estime i el vull molt. Així encenc jo el meu poble, la Font. La Font d'en Carròs és el poble que m'ha vist créixer i el que ha fet que siga tal com soc. Per a mi és la meva casa. Per molt que me'n vaja, sé que sempre tornaré. I aquí estan totes les persones que estime i que m'estimen. Estar al poble em fa sentir afortunada per la gent que m'envolta, feliç per poder compartir moments únics i irrepetibles amb les meves amigues i amb la meva família. I sobretot em fa sentir agraïda perquè no haver pogut tenir una vida tan plena. Per a mi el meu poble representa unió, família, amics, xiquets jugant al carrer, risses. Dona igual a on vagis, sempre trobaràs algú del poble. Saber que tots ens coneguem i ens ajudem. Inclús no estiguem tant com m'agradaria, em sent orgullosa del meu poble i de la seva gent. Poble cabut, sabut i volgut per tots. El meu poble, la Font d'en Carròs. Un poble envoltat de natura, muntanyes, paratges. El que m'aporta el meu poble és tranquil·litat, estabilitat i bonestar. Més ara, amb aquests 2 dies de la pandèmia del coronavirus, el que m'aporta és seguretat. Així el poble és on he conegut les meves amistats, amb les que tantes coses faig. En definitiva, un poble amb identitat. Nit d'estiu a la Pinar i vesprades al musical. Excursions a les Covatelles i al castell. És el nostre poble, 1000 coses per fer i gaudir amb la nostra gent. El meu poble ho significa tot per a mi. Enmig de la plaça es troba una font. Per això el seu anomenat nom, la Font d'en Carròs. On, des de ben menuda, m'he criat, he jugat i he crescut junts amb els meus amics i familiars. El nostre bonic valencià de poble, que sempre que eixim de festa ens diuen de la font, I sí, és clar, tenim un parlar molt bonic i especial, que ens fan ser únics. I això significa el meu poble. Ho és tot per a mi i no el canviaria per res. Sempre estarà amb mi. De l'esport m'agrada gaudir i a la Font molt en tenim. Pàdel, bàsquet, futbol, patinatge, pilota i molt més. El pots practicar en qualsevol lloc, a la plana, al parc, al poliesportiu i al gimnàs. No hi ha res millor que fer exercici al teu poble.
i amb el millor ambient que es pot tenir. Es veu que et faig fadrina. Enyore una muntó quan me'n vaig del poble tornar. Ara mateix només voldria anar a fer una caminadeta per el camí de Baix de Potries, amb les meves amigues, per supost, i a mirada d'eixa aroma de flor de taronger seria increïble. Això és la font, rodejada de tarongers. La font és el meu poble, tan bonic per fora com per dins. Els cabuts i cabudes som gent de comboi, germanor i tradició. És el lloc on sempre volem estar, on sempre voldrem tornar. Des que estic estudiant fora, la font s'ha convertit encara més en el lloc on m'ensenc jo mateixa. Ahir on puc dir comboi o guaranir, sense haver d'explicar el que és, o on saber que a les 8 és hora d'anar al Musi. La font és com una gran família, que on va la corda va el poal, ja que a qualsevol lloc on vas, algú de la font trobaràs. I de la festa ja ni parlem, perquè ben és dit que la font d'en Carròs on passa el més gros. A la font tinc a la família i els amics. Som gent de poble, de la font. Som cabuts, sabuts i volguts, i els que ens coneixen ho podran confirmar. Ens agrada estar al nostre poble i passar temps amb la nostra gent és tot un plaer. La font és el meu poble. Pot ser hivern o estiu, però sempre gaudim. Però hi ha que dir que l'agost està més ben vist. Ahir les festes del meu poble, dels millors moments de l'any, i on tots els cabuts sempre volen tornar. La font per a mi és més que un poble, ja que m'ha vist néixer i sobretot créixer. És el que ha fet de mi una gran persona i sobretot el que m'ha juntat amb uns grans amics i una gran família que no canviaria per res. Gràcies al meu poble, sóc el que sóc i, sens dubte, a més de ser poble, també és orgull. Sí, estic molt orgullosa d'ell i de tota la gent que l'envolta i el forma, perquè sense ells no seríem poble. La font d'en Carròs és el meu poble. Per a mi el meu poble... El meu poble. És el meu poble. És el poble que m'ha vist créixer. És el nostre poble. Així encenc jo el meu poble. El meu poble ho significa tot per a mi. És més que un poble. És el meu poble. Són cabuts, sabuts i volguts. Amb la gent del meu poble. Jo estic orgullosa de ser de poble i de la font encara més. Que la font d'en Carròs on passa el més gros. Això és la font. 16 persones, 16 veus del nostre poble que han donat una lliçó important i sobretot per recordar la importància que té la font de Carròs a les nostres vides i com ens ha influït el nostre caràcter, la nostra entitat, la nostra llengua i sobretot és fer poble. Esa és la font al món. Moltíssimes gràcies a les 16 persones que han participat en el nostre podcast. Perquè mira que ha costat treure el primer capítol i jo m'he posat, dic, vinga Rubén, anem a treure el primer capítol com siga, de tots els mitjans, i ho hem aconseguit. I sobretot gràcies a persones valentes que han volgut obrir el seu cor amb totes i tots vosaltres a totes les vostres llars del poble. És un orgull tornar així a volta a les xarxes i sobretot tornar a agarrar el testimoni de la ràdio després de 13 anys sense agarrar un micròfon i sobretot fer-ho a pesar de les circumstàncies per a poder obrir aquest espai per a totes i tots vosaltres. Recordeu que podeu també participar en els futurs podcasts amb les vostres gravacions de veu i també les vostres idees i propostes per a donar-li vida a aquest espai que realment a Calafí és un altaveu molt vàlid per a mostrar al món la nostra riquesa com a poble i sobretot la manera en què ens expressem i demostrem a tot el món què és la font d'en Carròs per totes i tots. No se m'escapa avui, en aquests dies, reflexionar sobre el concepte de poble que totes i tots tenim. A cap i a fi, la font és un territori, un espai, en el qual tenim un continent, que són la nostra natura, les persones, els espais, per poder compartir allò que a nosaltres ens agrada fer.
I això crec que la imaginació, la creativitat ha de ser primordial per a continuar treballant pel nostre poble, fent la nostra xicota contribució. Aquest espai és una manera de treballar pel poble i vosaltres, les 16 persones que heu participat, també ho esteu fent. I això és el que realment dona valor a que el poble que nosaltres sentim poder influir per a fer noves coses i noves activitats entre tots i tots. Molt s'ha parlat de la participació, és a dir, un poble que participa, per exemple, en les festes, sempre, clar, que ja veus la quantitat de gent que participa, en les verbenes o les activitats que se fan, però també seria més bonic que treballem de la solidaritat, de la justícia social, per a tratar en aquestes xicotes iniciatives d'allò que a nosaltres ens agrada, poder expressar-les i fer-les allà on nosaltres puguem expressar-les. Està clar que avui estem vivint unes circumstàncies diferents a lo que és una vida normal i corrent, però sí ens ha de fer pensar i sobretot concloure que la font ha de ser un espai obert per a participar, per poder construir en comú activitats, maneres de poder canviar el món, com per exemple el canvi climàtic, que molt s'ha parlat, també de la manera d'eixa manera d'entendre la nostra societat, d'autodotar-nos de força i sobretot d'ànims per a fer activitats en l'àmbit cultural, econòmic i tot. És a dir, jo vull acabar este podcast llançant una reflexió que a mi fa diversos mesos realment m'ho digueren. És important fer poble, deixar al costat les enveges, els malos rotllos i sobretot els revanchismes i sobretot juntar-nos totes i tots per a poder integrar no només a nosaltres mateixes sinó també a les persones que venen fora i també cal sentir aquesta cultura, aquesta idiosincràsia que és el nostre poble. Això és la font que a mi me representa. I per acabar vull dir-vos, per a mi la font és més que el seu propi escut. Són els meus amics, que gràcies als meus amics sóc com sóc. I vull dir-los que gràcies de tot cor a totes i a tots vosaltres per aportar el vostre granet d'arena en les nostres relacions socials i sobretot en poder aprendre d'este poble més i sobretot en poder compartir moltes coses junts i desitge que després de tot això ho podem fer. Moltes gràcies per escoltar-nos. És La Font al Món i ens veiem al proper capítol. Cuideu-vos. Ànim d'aquesta així.